Moltes gràcies, senyor president. El turisme es consolida com una de les principals fonts de riquesa, d'ocupació i d'entrada de capitals procedents de l'estranger en el nostre país. El nombre més gran de turistes espanyols, la inestabilitat en altres destinacions tradicionals i la baixada del preu del petroli han propiciat un augment continu en el nombre de turistes, especialment els estrangers. S'ha incrementat, per tant, la seva despesa. Els turistes internacionals han gastat 1.700 milions d'euros en aquest mateix període, un 10% més que respecte de l'any anterior. Així, el nombre de turistes en allotjament de mercat ha crescut un 21,8% i també el nombre de turistes en habitatge propi de familiars o amics, que ha crescut entre un 15 i un 22,7%. Aquest augment de la demanda és una gran oportunitat, més encara si tenim en compte que el gran part del potencial turístic del nostre país encara està per desenvolupar, amb mesures de foment del turisme en les comarques de l'interior, del turisme cultural, esportiu, gastronòmic i amb ofertes hi ha mesures que desestacionalitzen l'oferta. Hem d'apostar, però, per un turisme responsable, sostenible i reglat, que garantisca una bona convivència i un respecte pel medi natural. No es tracta només d'augmentar el nombre de turistes, sinó d'augmentar la diversitat i la qualitat de l'oferta turística. La iniciativa que avui debatem arreplega un conjunt de propostes positives per als diferents actors, turistes, promotors, veïns, etc. Un punt molt important que volem destacar és el de la seguretat i el respecte als veïns. En aquest sentit, recolzem que s'obligui a informar a les persones usuàries dels habitatges de les normes internes i que quan incomplisquen aquestes normes la llei puga denegar la seva permanència en l'habitatge. Igualment, altres mesures d'especial importància són les mesures per evitar la competència deslleial, l'oferta sense control i les mesures per al compliment de les obligacions fiscals als propietaris i gestors dels habitatges turístics. Una de les principals actuacions que ja es van engegar durant la passada temporada estival i que tornarà a repetir-se enguany són les campanyes d'inspecció turística i de sensibilització. En aquest sentit, a primers de juliol començarà la campanya d'inspecció turística que es durà a terme amb la col·laboració de la Federació Valenciana de Municipis, Províncies i del propi sector turístic. També defensem mesures per a la promoció del turisme, implicant els gestors i els propietaris que a través de la xarxa Turistinfo i els propis ajuntaments puguen facilitar informació turística de la zona als usuaris, així com la informació sobre transport públic, serveis mèdics i l'oferta d'activitats culturals. Per la seguretat i pel benestar dels turistes internacionals, pensem que és positiu que s'impulsi amb l'administració competent la forma bàsica de la policia local en idiomes per a l'atenció adequada del turisme. La Llei Valenciana del Turisme és de vital importància per al sector, perquè té unes aplicacions en altres normatives, com les d'accessibilitat, les urbanístiques o les de seguretat, que és necessari aclarir per tal d'ordenar un sector que està en constant evolució i que necessita donar respostes a uns fenòmens que van per davant de la pròpia regulació legislativa. No és el mateix el recorregut d'avaluació d'un hotel, que es fa des de l'interior de la càmera, i en canvi les vivendes d'ús turístic es fa des de la porta. No és el mateix l'accessibilitat en hotels, ja que en els hotels és major i els clients han de tindre igual garantia quan fan servei d'usos turístics. I no és el mateix tampoc la figura urbanística que se desenvolupe, per la implicació que té en les competències municipals i per la possibilitat que dona a uns veïns de desenvolupar una activitat econòmica. No hem de confondre l'economia col·laborativa amb un alliberament sense garanties i sense responsabilitat, sobretot. La legislació deu protegir els veïns, oferint garanties de qualitat als turistes al mateix temps que garanties jurídiques per als promotors dels habitatges. Volem un turisme que genere riquesa, imatge i ocupació, i no podem permetre la competència deslleial, l'intrusisme, el frau fiscal o les rendes opaques. Amb garanties, transparència, qualitat i legalitat, tots els operadors turístics i els allotjaments en vivendes turístiques tenen cabuda i existeix una demanda suficient per satisfer tots els tipus d'oferta possible. Per tant, el que cal és encertar en una regulació en quant a la Llei Valenciana del Turisme que replegui tots aquests interessos i també oferisca les garanties corresponents. Per això entenem que aquesta proposta és un primer punt de partida com a suggerència per part dels grups parlamentaris en aquesta tramitació, que després, evidentment, quan torni a ser les Corts, tornarem a fer les aportacions que considerem, però entenem que aquest és un bon punt de partida i per això el recolzarem. Moltes gràcies.